Quan pensem en una casa de fusta, sovint ens imaginem un espai càlid i natural, perquè pensem només en la fusta. Però hi ha un altre element molt habitual en les cases tant de fusta com d'obra convencional. No es coneix molt a fons, però és essencial, sobretot en la construcció en fusta. Estem parlant del cartró guix, popularment conegut com a pla dur. El pla dur és en realitat una marca comercial que ha acabat popularitzant-se per referir-se a aquesta placa de cartró guix molt pràctica i econòmica. Està formada, com veieu, per una ànima de guix i recoberta per unes làmines de cartró. Per tant, és una placa molt lleugera, fàcil d'instal·lar i que ofereix molts avantatges. Serveix sovint com a acabat interior, però té la gràcia que també es pot fer servir com a element de l'estructura d'una casa, concretament per protegir l'estructura d'una casa. Les diferents zones de l'habitatge poden tenir diferents agents, com la humitat, els vapors, el foc, que poden arribar a malmetre en l'estructura i els aïllaments, i el cartró guix ens ajuda a protegir-les. De cartró guix n'hi ha de diversos tipus, ara en parlarem, però el més conegut és aquest d'aquí, el pla dur estàndard, que sol ser de color gris o blanc. És el més bàsic i el que veiem més habitualment. O no, perquè moltes vegades queda amagat a dins de l'estructura, com en aquest cas. Aquest tipus de cartró guix és ideal per sostres i parets interiors que no requereixen una protecció especial. Però, a part del pla dur estàndard, en tenim sobretot 3 tipus més. El cartró guix de color rosa té additius ignífugs que el fan resistent al foc. És ideal per protegir parts de l'estructura al voltant de xemeneies, cuines i qualsevol indret on la seguretat contra incendis sigui clau. Evidentment, però, també la podem instal·lar a altres parts de la casa per donar aquest extra de protecció. El de color verd, que no el tenim en aquesta obra, és un cartró guix hidròfug, que resisteix molt bé la humitat. Es fa servir habitualment en falsos sostres, ja que ajuda a prevenir la condensació. També es pot fer servir en banys i instal·lacions. I finalment, el blau, un cartró guix molt menys conegut però molt interessant, i és que reuneix diverses propietats alhora. És ignífug, hidròfug i també funciona bé per l'aïllament acústic. Això el fa perfecte per col·locar-lo a molts llocs. Banys, cuines, façanes exposades a la humitat, instal·lacions i en general a qualsevol espai on vulguem reduir el soroll. Hem parlat dels colors del pla dur, però en realitat es poden pintar i això els fa molt adequats com a acabats interiors perquè es poden integrar perfectament amb l'estètica de la casa. De fet, aquí ja no hi vindrà cap guixaire a rematar la feina. És per això que sovint no ens adonem que és pla dur fins que no en comprovem el tacte. En resum, el cartró guix, o pla dur, no només dona un acabat net i modern a les cases de fusta, sinó que també les protegeix i les fa més confortables i segures.